gràcies, president, i també per haver permès acomiadar-se a la nostra portaveu adjunta, a la senyora Del Frago. En aquest cas, doncs, per part del nostre grup, recordar que aquests 4 anys han passat molt ràpidament, segurament el temps cada cop passa més ràpid perquè ens ha passat més ràpid que els 4 anteriors, i recordar que van començar també aquest mandat amb la primera presidenta, dona presidenta de la Diputació, que per nosaltres va ser també un fet important, tot i que no compartim posició al 100%, però per nosaltres va ser molt important veure la senyora Conesa presidir aquesta Diputació i a més de la manera que ho va fer, amb un tarannà que nosaltres li reconeixem i fins i tot li vam agrair en el moment del comiat. De la mateixa manera, agrair a l'actual president la seva sempre disposició a l'entesa durant aquests 11 mesos, que és el que hem calculat, perquè torno a dir que el temps passa ràpid, i per tant la possibilitat de treballar des de l'oposició per construir, que és el que a nosaltres sempre ens agrada, des del govern o des de l'oposició, poder venir a una instància com aquesta, a una institució com aquesta, a poder afegir i contribuir amb el nostre granet de sorra per fer que la vida de la ciutadania sigui una vida una miqueta més fàcil que el dia anterior, si això és possible. De fet, quan repassem aquests 4 anys, els discursos del primer dia són força diferents als discursos que avui estem sentint. La durada dels plens també, ens ha semblat que això s'ha escurçat una mica. I bé, jo crec que l'actitud i el coneixement del que és la casa, del que és la institució, quan estàs fora no és el mateix que quan estàs dintre, alguns ja portem uns anys, però els que per primera vegada van entrar fa 4 anys, doncs ara marxen amb un coneixement del que realment fem aquí. I aquí el que fem és treballar per 311 municipis, o el que és el mateix, treballar per la ciutadania d'aquests 311 municipis amb independència del color. Ens hem posat d'acord en moltes coses, també hem tingut desencontres i també hem tingut alguns temes, alguns elements i alguns àmbits en els que no hem coincidit, com és lògic, però en qualsevol cas jo crec que aquesta actitud positiva que nosaltres hem trobat per part de tothom la valorem molt positivament i per tant l'agraïm profundament. Per nosaltres, pels 10 diputats i diputades d'aquest grup socialista a la Diputació, ha estat un grandíssim honor poder contribuir, torno a dir, en aquest cas des de l'oposició, poder contribuir a fer això possible, i no voldria deixar-me els agraïments no només pels diputats i diputades de la resta de grups, que ens ho han fet molt fàcil, a mi personalment, a la resta de portaveus, que la veritat és que sempre el to, l'ambient, en els moments més difícils, fins i tot a la Junta de Portaveus, ha estat més que correcte, més que digne, el respecte sempre ha imparat, i això és una cosa que nosaltres valorem molt positivament i l'agraïm profundament, i el personal de la casa, com no podria ser d'una altra manera. La grandíssima professionalitat, que sàpiguen que són referència per molts ajuntaments, no només els petits, els mitjans i els grans. Són referència de bon fer, de bon criteri, de capacitat tècnica, i això és important no només a la casa, sinó a tantes cases, algunes més grans i algunes més petites, que tenim en els ajuntaments de tota aquesta demarcació. De manera que gràcies per fer-ho fàcil, treballadors, treballadores en general, la representació també dels treballadors i de les treballadores, i en qualsevol cas, a nivell personal, ha estat un grandíssim plaer tornar a exercir la portavocía, a tornar a ser la portaveu del meu grup, i estic agraïda a la possibilitat de poder desenvolupar les nostres capacitats de servei públic en servei de la ciutadania. Gràcies, president.